qui no ha cantat mai el Fum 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 o el Noi de la Mare? Però quants ho heu fet interpretant amb la família i amb amics diferents alçades de veus? El resultat de l'agrupació coral cardedeuenca és molt millor del que tots podríem aconseguir a casa nostra. Vestits de negre i amb gran presència i concentració, la coral va ocupar l'altar de l'Església per oferir-nos el seu repertori nadalenc. Un dels factors per haver triat l'Església com a espai idoni és la seva acústica i també el seu ambient acollidor. Les veus dels cantants arribaven des de la primera fila fins a la porta de l'Església, arribant al sostre més alt. Entre cançons com el Rabadà, Llum de Nadal o la Cançó de l'Infant, també es van fer lectures de fragments del poema de Nadal de Josep Maria Sagarra. La coral, dirigida per Emilio de la Linde, va fer dinàmic el seu concert amb cantants que s'acostaven al públic, les lectures o tocs musicals amb la flauta. La recaptació de les aportacions als assistents, com els anys anteriors, seran entregades a una organització solidària, Cardedeu Respon.